ara? Són coses que no sonen, eh? Unes hores més tard, què dic? L'endemà al concert. Aquestes dues dones s'han fet eternes. I tu què ets sempre de veritat? Jo vinc de l'eternitat i sempre estan passant coses. Ves, Jocs, caputxeta. I què vols? Ser resistit al monastir. Llegeixi, la policia de l'espant. Llegeixi. De l'espall? Sí, la Joana Raspall, una amiga meva de tota la vida. Qui sap? Escriuré en un paper blanc tot allò que li diria i que no li goso dir. Després, en forma de regla, plegaré el paper i l'aigua el deixaré anar. Potser el trobarà algun dia i qui sap si el llegirà. Si saps explicar tota la qüestió, em faria un petit porquedat de dinar. Ja que a mi m'ha encantat sempre dir els toros, de cartells sobre les dones i posar. De perots i cartells en tots de molta festa. Sí, per descansar. I tu no saps enlloc, per què no poden acompanyar? I sense tu, cap sol ni pots explicar. I què vols? He resistit al monastir. Un altre cop? Sí, Però tu necessites amigar-te. no és un encall, que vinga, va, No li agradarà. que sí. Bueno, nosaltres
Em pensava que no existien els àngels, i menys els de la guarda. Doncs t'equivoques de ple. Em dic Serafina, però digue'm quina, que és més curt. Molt de profina. Em dic Tomàs i digue'm Tomàs i ja es preocupa. I per cert, què tal? Ei, com va? On vas, on vas? Ai, vaig molt prou. Sabeu? Jo no que tinc unido son Rick DJ, a mi em diran. Sí, jo no va contra. Va, ho sé, ho sento, seré fort. I tu vas ficar sempre amb l'estra, problemat. I'm singing in the rain, yes, singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain.